Els convidem ara a assistir a l'últim assaig del Festival de Dansa Oriental que se celebra este diumenge a la Sala Canal de València. A les 6:30 de la vesprada, un ball amb un objectiu solidari, recaptar fons per a un orfenat de Luxor, a Egipte. Encara ha estat allí. I si es queden amb nosaltres, en este reportatge podran aprendre a ballar dansa del ventre des de casa. Estan veient l'assaig general de l'espectacle de dansa oriental que este diumenge tindrà lloc en la Sala Canal i en la que participaran més de 250 ballarines. ¿Qué es lo que podrem veure? Pues vamos a ver bailes representativos de la danza oriental, como el Bollywood, el oriental clásico, el saidi, que es el folclore, muchos tipos de baile que representan la danza oriental. Pero este espectacle, además, es benéfico. Sí, es benéfico, lo mandamos todo el dinero que recaudamos a un orfanato en Luxor, que está creado para... han hecho 4 edificios de viviendas, una clínica, y en fin, tienen bastantes niños allí hospedados, como 86 o por ahí. Per tant, val la pena anar per a poder ajudar-los. Sí, sí. Quin és el moviment més difícil? El moviment més difícil és el que estan fent les meves companyes, vibrar i, a part, coordinar-le amb un altre moviment. I això per què? Perquè ja mantenir la vibració és complicada i, si a més tenim que añadir-li un altre moviment, és molt més complicat. Ah, o sigui, que n'hi ha que practicar moltíssim. Molt, molt. I tu en casa practiques? Jo, clar. Mira, quan estic fent els llits, quan estic escurant, ahí, taca, taca. Miga de manejar-te? Claro, claro. N'hi ha que agarrar pràctica. El plat fort és que diumenge estarà Tito Seif. Sí, es un gran bailarín egipcio, por segunda vez consecutiva está aquí en España con nosotros, es reconocido en el mundo entero. Jo pensava que això de la dansa oriental era només per a dones. No, no, y por cierto, aquí tenéis un ejemplo, aquí está Guille, es uno de los compañeros que está trabajando en la clase y en el ensayo, que saldrá también el domingo con nosotras. Ho fa fenomenal, eh? Pues la verdad es que sí, muy bien. Mucho mejor que a lo mejor muchas mujeres pensarán lo mismo que yo, seguro. Tu ja fa temps que la practiques, eh? Sí, sí, vora 5 anys, més de 5 anys. I què és el que t'aporta? Pues evadir-te dels problemes i disfrutar completament d'una dansa que és prou estranya i que resulta prou exòtica a la gent. I escolta, n'hi ha algun moviment que a tu t'agrada especialment? A veure, fes-lo. El buit de cadera és prou espectacular. El buit vertical. Està superxulo. I escolta, quan algú te diu que com pot ser que un home balli dansa oriental, Que els millors professionals són homes. veig que hi ha diferents tipus de vestits. Sí, como verás aquí el traje morado es un poco más tapadito, se utiliza normalmente cuando las alumnas son del primer año, el verde es el típico traje de 3 piezas con falda de gasa, el tercero es un modelo más actual de licra ceñidito. I la xica que va més tapadeta, aixina de negre? Sí, esta es una túnica de saidi que se utiliza en un baile típico de folclore que se utiliza bastón. Xiques, que bé que ho feu. Sí, la verdad que sí. ¿Cuánto te portes practicant? Nosotras 6 meses. Bueno, sapia vosaltres que aquestes xiques reben un nom així. Quin és? Les Pilsing Girls. I això per què? Perquè a la vista tens que al segon dia de classe totes el duiem col·locat. No em digues. De veres, de veres. I com no és el mateix contar-ho que viureu, em posa mans a la faena. Ensenya'm alguna coseta. Vamos a hacer un círculo. Un círculo? Què és, aixina? Así, así, vas bien. Vas muy bien. Jo, gràcies. A veure si mos ensenya una altra coseta perquè des de casa mos estan veient. Un golpecito de cadera, ¿vale? A veure, va. Golpe, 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 golpe. És aixina? Golpe, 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 golpe. Millor que seguisca practicant, no creuen?